package. เราจังหน้านะเราคิดว่าเราจะต้องรู้Fira de Capçanes a les 12 homenatge a la banda Carrasclet i seguidament recreació històrica. Us recordem que a les 5 de la tarda es repetirà la recreació històrica de la Guerra de Successió. Moro de cara d'on li cau. Si et fa el 15 o el 16%, vull dir, ja fas molt. El reportatge, no? El reportatge. I la dona del Guillermo, Rosalía. Thank you.